Què tal? Salutacions, molt bona tarda des de Sant Julià de Vilatorta, a Osona. Benvinguts en aquest 38è torneig Sant Julià de Vilatorta, un clàssic ja de pretemporada. Avui primer duel català d'aquesta pretemporada entre el Baxi Manresa i el Bàsquet Girona. A continuació sentirem l'himne i després seguirem amb la presentació del partit. Doncs l'himne als segadors, l'himne nacional de Catalunya, que dona peu en aquest inici d'aquest torneig de Sant Julià de Vilatorta. Com dèiem, pretemporada d'equips ACB, duel català avui. Però hem de presentar, abans de res, a l'Artau Pasqual, que ens acompanyarà avui, director d'Scout d'Eurohops. Com estàs, Artau? Molt bona tarda. Molt bona tarda, Òscar. Molt content de ser aquí, amb moltes ganes de viure el tret de sortida de la temporada. A punt de començar aquest partit, comença la pretemporada, Bàsquet Manresa, Bàsquet Girona, primera possessió pel conjunt gironí, primera possessió per Durham, que de moment és qui fa més de base, defensat per Vescovi. Vescovi que ha passat bé al bloc, Durham, que mira crono, són 10 segons, de moment només ell ha tocat la pilota, pilota cap a Jai Sorolla, amenaça amb el tir, no és el seu tir, falla, ha ficat el segon, i veurem el tercer, doncs 100, mira, aquest esclat d'eufòria és per això, perquè Manresa arriba als 100 punts, 100-65. Última possessió, Juani Marcos des del triple, Juani Marcos, 100-68, acaba tirant Àlex Reyes, l'última possessió, se saluden Diego Campo i Fotis Katsikaris. Evidentment, la cara de Diego Ocampo reflecteix que les coses han anat millor al bàndol manresà que no el conjunt gironí, i la veritat que el que estem dient, partit de pretemporada, però força diferència entre tots dos conjunts. Manresa ha estat molt constant, ha baixat probablement una mica a l'equador del segon quart, però la resta del partit ha estat molt bé. Davant, darrere, en canvi Girona, jo diria que pràcticament a l'inrevés. Els 5 millors minuts els ha tingut el segon període, i a banda d'aquells 5 minuts, poca cosa a rescatar del partit de Girona. Sí, el to físic de Manresa durant els 40 minuts, amb alguns altibaixos, però partint ja d'una base més alta en aquest sentit que el Bàsquet Girona. Execució dels dos equips, evidentment, ha estat una muntanya russa. Manresa ha pogut forçar moltes més errades de Bàsquet Girona, amb la qual cosa ha tingut més punts fàcils, més jugadors inspirats també tocant en ella, una mica més d'automatismes. I en el cas de Girona, doncs bé, continua pedalant en tot, tant en el tema de rodatge físic com en el tema de construir sinergies entre els jugadors, que també és el gran repte, no? Perquè aquest any els jugadors que han de tenir pilota tenen un perfil molt marcat. El que diem, context pretemporada, evidentment els manresans ja ho veiem molt contents, perquè la cosa comença la mar de bé i ha agradat el que han vist. Més bàsquet aquesta setmana aquí a Sant Julià de Vilatorta i, com no, a la xarxa Més. Ja ho sabeu, gràcies per seguir-nos, esperem que hagueu gaudit amb aquesta retransmissió, gràcies a tot l'equip tècnic que l'ha fet possible, gràcies també a l'organització de Sant Julià, que com sempre ens posa les coses molt fàcils. Que tingueu una bona nit de dimecres i ens veiem divendres a 9:15 del vespre. Que vagi molt bé. Adéu-siau. És setmana de bàsquet i és setmana de torneig de Sant Julià de Vilatorta, una edició, la número 38 ja, que segueix comptant amb partits entre els millors equips de la Lliga ACB, que comencen així la seva pretemporada particular. Girona i Manresa van enfrontar-se ahir en la seva estrena en un pavelló amb poques cadires buides i que espera un gran torneig fins al diumenge. Ja fa temps que anar a Sant Julià és sinònim de poder veure un gran bàsquet i uns grans jugadors. Un llunyà 11 d'agost de 1999 s'enfrontaven al pavelló de Sant Julià de Vilatorta el Casademont Girona i el Joventut de Badalona. Aquell va ser el primer partit entre equips ACB en el marc del torneig de bàsquet de Sant Julià.
Al cap de 25 anys, aquella primera vegada s'ha convertit ja en una tradició. I és que el torneig de pretemporada del bàsquet català no s'entendria de cap manera sense la presència d'alguns dels millors equips del panorama estatal. Per Sant Julià hi passen grans noms fins al diumenge, per un total de 4 partits entre equips ACB en aquesta edició. A part del Manresa del Girona, tenim a més l'Andorra, tenim el València i tenim el Joventut de Badalona. Ens ha fallat el Barça, que el Barça està ja de gira al Japó i en conseqüència no ha pogut venir, però la seva voluntat era venir també. Bilbao, Estudiantes o Betis són alguns dels equips que també han trepitjat Sant Julià al llarg d'aquests anys. L'estrena del torneig, protagonitzada pel Girona i el Manresa, va congregar un nombrós públic al pavelló Vilatortí. Tothom esperava un duel igualat entre els dos conjunts catalans, però els albages van acabar sotmetent el Girona amb contundència gràcies a una segona part. Els 56 punts anotats pels homes de Diego Ocampo després del descans van permetre al Manresa endur-se el partit en el seu primer amistós del curs per un clar 100-68. Punt d'inici a la 38a edició del torneig de Sant Julià. Tenim unes grans expectatives, podríem dir que ja han recuperat la normalitat després del Covid, tenim més de 120 equips, tenim la Supercopa de Quilla de Rodes, tenim 4 partits ACBs, 5 equips ACBs i vull dir, estem molt contents en general de com es presenta el torneig i molt il·lusionats. I és que la cita va més enllà d'un sol poble i d'un sol esport. Creiem que és una triple vessant. D'una banda, la vessant esportiva, en el fet que s'ha convertit en la festa del bàsquet català, perquè no hem d'oblidar que no juguem només a Sant Julià, juguem arreu de la comarca. Això fa que, d'una banda, externalitzem el torneig i hi ha un retorn econòmic i turístic, en el sentit que els equips fan despesa, s'allotgen, coneixen la comarca, hi ha un retorn que tornen a veure la comarca i la posem en valor des d'un punt de vista esportiu i econòmic. Divendres comencen els partits de les diferents categories del torneig i les diferents activitats paral·leles que s'organitzen a Sant Julià per viure el bàsquet des de totes les vessants possibles. A mi em correspon, abans us ha parlat en Lluís Vergés, que com sabeu és directiu de la Federació Catalana, és el responsable de comarques centrals, que és on estem. Jo em presento, em dic Miqui Sanz i soc el president del Bàsquet Sant Julià, que és el que organitza el torneig de bàsquet des de fa cronològicament 40 anys. És la 38a edició, però si no haguessin hagut les dues de Covid estaríem fent el 40è torneig. 2 o 3 cosetes ràpides. La primera, benvinguts. Nosaltres som una colla de bojos del bàsquet, no només de la comarca d'Osona, sinó venen d'una mica de tot arreu. Anecdòticament, si algú és de Valls, aviat hi haurà més gent de Valls que no pas de Sant Julià i de la comarca. En definitiva, gent que des de l'any 85 li agrada el bàsquet i ha vingut com a jugador, com a entrenador, com a àrbitre, i per una via o altra s'ha acabat implicant en un projecte que consisteix en treballar tot l'any sense ànim de lucre, ningú cobra, aquí no hi ha tíquets, no hi ha benzina, cadascú es paga el seu. Tot l'any treballem per muntar aquest torneig. Treballem tot l'any perquè s'ha de pensar en allotjament, s'ha de pensar en partits ACB, tenim el vessant de NCAA d'americans masculí i femení, la part de cadira de rodes, repetir-ho moltes gràcies.
Parlar algo? La Martina Parada. No, está bé, està bé. Sempre començar amb un exercici senzill. Molt important perquè si no el jugador de coses se les pots apretar aquí, un jugador pots apretar al costat, i la resta de totes les boles que no veu, anem aquí. Com ara tots els meus, la resta pots apretar a l'estiu. Vinga, mentre anem aprovant, farem tots al costat, des de l'altre, passa, vas allà, corres. És fàcil, Vinga, som-hi. Va, vinga, corres, passes, vas allà, passes, molt bé, ara anem tu. Molt bé, vinga, som, va, vinga, s'ha de venir, allà la miqueta, fàcil, molt bé, va, molt bé, va, 60%, va, tranquil, vinga, molt bé, espera, resulta que un exercici superfàcil, dos normes, i no són capaços de complir-les, hòstia, després comencen en 40 segons, 30 segons. Doncs hem de ser molt més rígids amb el que diem i que l'equip sigui capaç de fer-ho. Si nosaltres diem que és mà exterior, és mà exterior. Encara que a mi em costi, encara que l'enviïn a la paret. Si diem que és picat, és picat. I no passa res, si fas picat i se'n va fora, sóc jo l'error. Hòstia, l'entrenador m'ha dit massa picat aquí, amb una mà esquerra, que no tinc ni puta idea. Se m'irà fora. Però vosaltres us heu d'acostumar a fer el que us està dient l'entrenador. Ja que està mal dominant, busquem amb l'altre mà. Però una opció o l'altra. Vinga, som-hi. Yo estoy encontrado para que esto no. Ay, mona, al nerd. Va, femenim! Però està femenim. Hola. Bueno, podem fer aquí una hora i entrem. Tornem a agafar els carrilets. Dieu-li i jo em quedo aquí. Memo! Memo! I podeu dir meva ara.
vist els altres, Els campions de la Supercopa Catalunya, el Futbol Club Barcelona UNES. Què tal? Salutacions, molt bona tarda des de Sant Julià de Vilatorta, 38è torneig Sant Julià de Vilatorta, pretemporada d'equips ACB. Abans d'ahir érem aquí per explicar-vos el Baxi Manresa Bàsquet Girona i avui explicarem l'estrena en pretemporada del Joventut de Badalona que s'enfrontarà al Morabanc Andorra. Estem sentint ara mateix l'himne andorrà. Ja l'heu sentit, l'himne nacional de Catalunya, els segadors, 3 minuts, 12 segons perquè comenci aquest partit, segon partit de pretemporada entre equips ACB aquí a Sant Julià de Vilatorta, comarca d'Osona. Tenim moltes ganes de veure la penya, moltes ganes de veure el Morabanc Andorra. Saludem el Roman Montañez, el nostre comentarista avui, exjugador, exdirector esportiu. Com està, Roman? Molt bona tarda. Molt bona tarda, Òscar. Doncs molt bé, amb ganes, no? Amb ganes de veure com comencen les pretemporades dels equips, amb ganes de veure els jugadors nous i amb ganes al final de bàsquet, que és el que ens agrada. Primera possessió d'aquest partit de pretemporada. Serà bola per la penya, després que ningú hagi aconseguit controlar la pilota després del salt inicial. Primera bola per la penya, que avui llueix aquesta segona equipació, que tant ha donat que parlar després de que el club la presentés a xarxes. Primera possessió per la penya. Dodson per Cassius Robertson, es busca crear la cistella. No, la bola és per Kaiser Gates. La torna per Dodson.
Dodson cap a dins, penetrant, primera cistella de l'exjugador d'Obradoiro, primera cistella de la pretemporada per la penya. I ara surten aquí en aquest descans entre el primer i el segon quart les estudiants de ballet i dansa contemporània, Abril Sant Nicolàs i la Laia Martínez de l'Escola de Dansa Marisa Yudes de Badalona. Interpretaran la cançó Lovely de Billie Eilish i Khalid. Els hi donem la benvinguda en aquest ball. Una mica el marcador diu el que estem veient, sobretot en l'encert i amb altres detalls, però la veritat que Andorra de moment està sent superior i així ho reflecteix aquest més 12 de moment. Sí, superior sobretot per l'encert en els triples, no? Bueno, és un partit de pretemporada, jo crec que la penya s'anirà ficant en el partit, fent les coses cada vegada millor, segurament trobarà millor encert i a l'Andorra que anem a veure, no? Que està jugant amb un ritme realment ràpid. 7 segons per arribar al final d'aquest segon quart, a punt de perdre Devon Dodson, la bola per Tomic que tira, se surt de dins, rebot per Nacho Llobet i arribem al descans. Vives amb bola per Pau Ribas. Pau Ribas! Aliup de Danhanga. Encara té físic. I tant. Bones molles continua tenint l'hongarès. Triple! Quin triple de Ferran Bassas per tancar aquest tercer quart. 35 anys Adam Hanga i el bot, el salt que acaba de fer per completar aquest aliup que de moment, juntament amb l'esmaixada a la primera meitat de Doumbouya, és una de les jugades d'aquest partit. Vinga, 35 segons, últimes possessions ja d'aquest partit. Cassius Robertson, bona connexió amb Yannick Crac. Acabarà bé el partit la penya, com a mínim en atac, en defensa ja és una altra cosa. Al final en atac no està malament, però en defensa t'han clavat 90 punts aquesta vegada. Per això dic que al final els últims minuts han servit per recuperar sensacions en atac, però és veritat que darrere ha continuat costant. L'últim quart, 27 punts a l'espera del que passi en aquesta jugada. Ganal amb bola. Ganal no hi va. Era l'última possessió per Aaron Ganal, no hi ha anat. L'última serà per Cassius Robertson, no hi va el triple. Més 19. 69 a 88, aquest primer amistós de pretemporada de la penya contra el Moraván Andorra. Els andorrans, els de Nacho Lezcano, guanyen el seu segon compromís de pretemporada. El primer van superar a Escaldes Engordany el conjunt del Força Lleida, nouvingut a la Lliga CB, i avui han estat superiors a la penya. I com diem, tornem demà amb aquest València Bàsquet contra Baxi Manresa a partir de les 8 del vespre. Que vagi molt bé i que tingueu una bona nit de divendres. Adéu-siau. Bona nit.
WhatsApp no me miran ni uno. triples. Tots els equips participants.
A un altre armari que no. Gràcies. Pots triar entre aquests dos. L'amanida està molt bona, Pots triar entre l'amanida i lasanya. No em tapis! Ai! No es foto, es vídeo, Podeu parlar, saludar... Hola. És puré, Així o més? Esto está buenísimo. ¿Sabe? Jo no sé què ve. Què tal? Salutacions, molt bona tarda des de Sant Julià de Vilatorta, des de la comarca d'Osona, on queden 5 minuts perquè comenci aquest amistós de pretemporada del torneig de Sant Julià de Vilatorta entre el Baxi Manresa i el València Bàsquet. Segon partit de pretemporada pel conjunt manresà, que recordeu, dimecres va guanyar amb solvència el Bàsquet Girona i estrena de la pretemporada pel nou València Bàsquet de Pedro Martínez. Per comentar-ho, com dimecres, tenim avui el director de scouting d'Eurohawks, Artau Pasqual. Com estàs? Molt bona tarda. Bona tarda, Òscar. Molt content de ser aquí de nou. Moltes ganes de tornar a veure Manresa, que ens va deixar molt bones sensacions, i moltes ganes de veure, com deia, aquest nou València de Pedro Martínez. Per cert, demà, ho anirem repetint durant la retransmissió, però demà Penya-València a les 6, que ahir vaig dir erròniament a les 7, a les 6, i també aquí a la xarxa més. Salt inicial, primera pilota, que se la pot endur, de moment no se l'endú ningú. Ogelei, de moment, marcant diferències. Busca la cistella i l'aconsegueix. Rebot per Mario Sansuperi, corre Manresa, corre Derrick Alston, tiret a taulell, no hi va, però Steinbergs! Quina esmaixada en rebot ofensiu de Steinbergs! Esgotarà possessió Manresa. No hi ha pràcticament decalatge, menys d'un segon. Sansuperi amb Ogelei davant. Sansuperi per Steinbergs, extrapàs quan no tocava, Chuba Ohams de tir de 2, no hi va, i un atac que havia començat bé, no l'han acabat resolent bé.
Recupera bola Manresa, que tindrà... Oh, ara l'ha perdut Steimers, per tant l'última possessió, si no la perd Ogelei, serà per València. De la Rea volen jugar aquesta última possessió, De la Rea per Pradilla, ha fet... no sé si li acabaran xiulant les dobles o acaba xiulant, final del partit. Se saluden entrenadors, se saluden tots els jugadors, 93-105, ha guanyat València Bàsquet, que ha estat millor que el Baxi Manresa, especialment en l'últim quart. Fins llavors, molta igualtat, molts intercanvis en el marcador, però en l'últim quart sí que és veritat que els de Pedro Martínez han aconseguit prema l'accelerador, han jugat físic, han estat més encertats i potser Manresa estava també cansat de dimecres. Evidentment es noten aquestes alçades de la pretemporada els esforços, però sí que és veritat que en l'últim quart València ha estat superior i s'ha acabat enduent, Artau, aquest partit. Sí, potser a Manresa li han passat una mica més les cames en aquest quart. També hem vist menys lucidesa ofensiva que en els anteriors 7 períodes, per dir-ho així a l'engròs. També el criteri de les faltes personals i el desgast de tenir més jugadors expulsats ha fet que València tingués més amplitud de rotació, pogués fer més canvis i demanar més esforços dels jugadors, i sí, al final també la diferència de talent. Però vaja, crec que en general 25-30 minuts de qualitat del Baxi Manresa avui, també bona posada en escena de València, l'alçada del que esperàvem. Superior València a l'últim quart, nosaltres hi tornem demà, recordeu, a les 6 de la tarda, Joventut de Badalona contra València Bàsquet. Artau, moltíssimes gràcies. Un plaer, com sempre. Gràcies també a tot l'equip tècnic que ha fet possible aquesta retransmissió. Julià,
Sí. Molt bé. Doncs va, força bàsquet femení. Com esteu? Bona tarda i benvinguts des de Sant Julià de Vilatorta, on viurem un nou amistós d'equips ACB, un nou amistós amb representació catalana de la Lliga ACB, com és el Joventut de Badalona, que avui s'enfrontarà al València Bàsquet. Un partit que viurem amb l'entrenador de bàsquet, l'Oriol Comas. Oriol, què tal? Bona tarda. Molt bona tarda. Quin partit podem esperar avui entre dos equips que tot just acaben de començar la pretemporada, però que ja porten un partit a les seves cames? En qualsevol cas, no deixa de ser un partit de pretemporada. Sí, òbviament, no deixa de ser un partit de pretemporada on el minutatge i les rotacions i tot plegat va més marcat inclús pel preparador físic que no per l'entrenador, moltes vegades, no? És un moment de, doncs, òbviament, més enllà del bàsquet a nivell físic, de carregar-se, no? Perquè la temporada és llarga i bueno, potser no són tan importants els resultats com les sensacions i han agafat ritme, no? I a poc els jugadors vagin entrant amb millors sensacions per quan comenci competició estar el millor possible. Ja comencem a tenir els primers 5 inicials d'aquest últim amistós que es viurà aquí a Sant Julià de Vilatorta, en el ja famós torneig de Sant Julià de Vilatorta, que des de fa un bon grapat d'anys ha aconseguit portar equips ACB per fer partits amistosos i de moment la cosa pinta i molt bé per aquest torneig que, Oriol, llarga vida per ell. Un clàssic. A nivell ACB, de veure equips de pretemporada, un clàssic, però crec que també hi ha categories inferiors, si no recordo malament. Sí. El conjunt vertinegre que guanya la primera pilota i la primera possessió del partit. Primers 24 segons per l'equip de Dani Miret. Més important en aquests partits que puguis agafar ritme, que els jugadors no se't lesionin, sobretot, i que a poc vagis engranant, no? Li demanava Dani Miret a Hanga si es trobava bé, li ha dit que ok, tot ok, per tant... Aquí no s'han entès els exteriors, un spin pick and roll. De la Rea, s'ha fet un cop, hem de parar. Ara para. Arribem al final del primer període amb un avantatge de 3 punts per València Bàsquet, 19-22. Molt bé, finta el bloc directe, va a l'indirecte. Per Robertson, que ho està fent molt bé en aquest segon quart i acaba amb un tros de cistella descomunal. Últims 4 segons, Robertson que es mira l'electrònic, 2, 1, el llançament de 2, no hi va massa curt de Cassius Robertson. Arribem al final del tercer període amb 64-53.
16 segons. Defensa tota la pista de València. Antetomic per Gates. No renuncia rere València. És Antetomic, passant una mala passada, compta. Últims 2 segons. Montero de 3. A punt de guanyar el partit. Jan Montero a punt de guanyar el partit de Santo Domingo. Victòria per la penya. Victòria pel Joventut de Badalona, 83-82, davant el València Bàsquet. Cos tècnic i jugadors que es donen les mans. Molt bon partit el que hem viscut a Sant Julià de Vilatorta. Sí, la penya ha tingut potser més consistència durant tot el partit, però és cert que el València Bàsquet ha fet un sprint final físicament millorant molt en el focus, en el 2x2, en les situacions físiques, no? de destruir el concepte. I a partir d'aquí ha tornat el partit i bueno, ha tingut el partit. Doncs jugadors saludant-se, amb somriures a la cara i sobretot suposo que van de pensar igual demà tenim festa. Sí, els dos equips han anat a més. La penya s'ha enganxat abans en el partit i bueno, València Bàsquet en el seu treball, en els seus objectius, que suposo que era intentar millorar molt més la destrucció dintre del que és el focus defensiu. Doncs bueno, sí que és cert que el Joventut de Badalona se l'ha vist molt més actiu en el treball sense pilota, no? Doncs fins aquí aquest partit a Sant Julià de Vilatorta en directe per la plataforma digital La Xarxa Més. Aquí a Sant Julià estem molt contents de veure-us de nou. L'any que ve tot el bàsquet Farners fent pretemporada aquí a Sant Julià. Vinga, anem preparant la resta d'equips de Premini. Aquest any participant amb 6 equips en el 38è torneig de bàsquet de Sant Julià. Bravo, noies! Bona temporada! De Girona, Olga Praderas, guardarem les medalles i seguirem amb l'infantil femení. Entre ells, Toni Martínez, vaya crac a l'oficina. No dones el tipus d'infantil femení, però et donarem el trofeu. Infantil femení, bàsquet femení. Repeteixo, bàsquet Vic, 13 equips, més equips han aportat en el torneig. Anem a fer foto conjunta. Club Bàsquet Vic 1, 3 i 4, mini masculí. Foto conjunta de tots els 3 equips de minibàsquet. Molt bé, Vic, bona temporada i ens veiem l'any que ve. Molt bé, campions de la mini masculí, Granollers.
Per Vilatorta i per Montgat, Mini. Repeteixo, Manlleu. Molt bé, nois, bona temporada i us esperem a tots aquí l'any que ve. Sots campiones Llinars, es prepara Unió Esportiva Montgat, que ara ha estat visquent a Sant Julià 6 dies. Uni Girona, ja podeu venir, noies, cadets. Bona temporada i ens veiem aquí a l'any cadet masculí. A la cadet masculí B, sotscampió Marista Girona. Campió de la cadet A, el Club Bàsquet Hospitalet. Va ser l'equip que va jugar el primer torneig en masculí i femení. Medalles i de seguida foto. Estem amb la júnior femení A, club de bàsquet femení, under 18. El Martinenc, campió de la júnior masculí. Ens anem preparant, sots ben maco. Això va ràpid avui, Unió Esportiva Montgat. Va, que aquestes són locals d'aquí la comarca. Bohèmies. Tenim Bohèmies per aquí, un dels equips més estimats pel torneig. Bé, Ghostbusters, bé! Ghostbusters, si no existissin, els hauríem d'inventar. Ghostbusters, us amenaço que el dia que no vingueu deixem de fer el torneig, Per tant, aquí cada any. Molt bé, cracs! Aquest any amb 6 equips, el torneig de bàsquet de Sant Julià. Thank you for coming from so far away. From Belfast, wishes for the season, and we expect to join you again here in Sant Julià next year, okay? So make a mark in your calendar. On sou? Us estem esperant, al 39è torneig. Us esperem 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 al 39è torneig. Més de 130 equips han participat al 38è torneig de bàsquet de Sant Julià de Vilatorta, que s'ha disputat aquest cap de setmana en 19 pistes de 8 poblacions d'Osona. El torneig va començar i acabar amb un partit d'ACB. En total se'n van poder veure 4 i tots van omplir el pavelló de Sant Julià. Si el Baxi Manresa va guanyar el primer partit contra el Bàsquet Girona, el Morabanc Andorra va superar la Penya. Dissabte, el València Bàsquet va guanyar davant del Baxi Manresa. Un altre dels plats forts i un dels moments més espectaculars
del torneig és el concurs d'esmaixades que es va celebrar dissabte a la nit. Marc Garcia, conegut com a Blackman, va repetir la victòria que ja havia obtingut l'any passat i es va endur els 500 euros del premi. Més enllà dels partits ACB i dels concursos, l'essència del torneig continua sent el bàsquet popular i de carrer. Enguany, més de 130 equips han estat els protagonistes de 3 dies intensos que serveixen per iniciar la pretemporada, però sobretot per jugar i divertir-se. Ens ha encantat el 38, però us esperem en el 39è torneig de bàsquet de Sant Julià. Tots, masculins, femenins, de premi i sènior. No us ho perdeu, ens veiem l'any que ve.